Doncs em trobo fantàstic, m'ha explicat abans com funcioneu i crec que és un mercat molt atractiu per la gent de la província, de les comarques, i tots els seguidors del futbol de la zona. Jo crec que és un projecte molt maco que tenim per davant que espero que ho vagi molt bé perquè d'alguna manera te sents partícip d'haver estat en aquests equips i veure que hi ha aquest seguiment a dia d'avui és algo maco i us dono l'enhorabona. Doncs mira, i que sapigueu que soc seguidor vostre i de fet ho vaig mirar i és cert que soc seguidor vostre des de fa ja un temps. El cert és que qualsevol iniciativa que sigui fomentar els canals d'informació en matèria de futbol és ben rebuda. Jo crec que actualment no existeixen referents com el vostre i en aquest sentit, tant en les plataformes digitals com el periodisme de carrer, jo crec que és una excel·lent iniciativa que l'únic que fa és arribar la informació a tots aquells que es dediquen, estan interessats en el món de l'esport i sobretot en el futbol. Per tant, jo us agraeixo moltíssim i en nom de molts us vull felicitar per la iniciativa. Bé, no sé si sóc objectiu o no, perquè a mi particularment la vostra proposta m'agrada. Jo sóc un ferm creient de la comunicació de proximitat. Moltes vegades perdem una mica de vista el que tenim més a la vora i estem eclipsats potser per la massificació d'informació de coses que no fa falta que vagi esmentant però que són moltes vegades grandiloqüents i allunyades. Insisteixo, soc tan seguidor del vostre projecte que fins i tot tinc la sort de poder comptar amb vosaltres com a col·laboradors del programa Tot és un joc, el convocat i participa cada setmana apropant-nos la prèvia i el post del cap de setmana a nivell de tercera divisió, primera catalana, segona catalana. Bueno, jo en primer lloc me n'alegro moltíssim, perquè evidentment jo us he vist treballar des de l'àmbit professional i sou gent jove que al final com a mi també m'han donat una oportunitat i crec que és molt important que hi sigui això, perquè al final l'essència del nostre futbol és la de la comarca, la de la gent d'aquí, és la tercera divisió, és la primera catalana, la segona catalana i això jo crec que no s'ha de perdre, s'ha de cuidar i gràcies a gent com vosaltres que hi ateneu i que doneu ressò d'això, nosaltres ens n'alegrem molt, perquè al final per primera divisió, segona B, no falta gent per fer-ho, en canvi per tercera divisió, per primera catalana, per segona catalana, crec que és molt important que no perdem el fil i programes com els vostres, tant a televisió com a ràdio com a pàgina web, mantenen viu aquesta essència que dic, que és molt important. Fantàstic, no? Nosaltres, és a dir, que cada setmana estigueu pendents dels equips de segona catalana, de primera, de tercera, això és fantàstic, exacte, no? I estar molt més pendents, no? Moltes vegades aquesta informació no la tens, només tens la dels clubs grans, i això és fantàstic per nosaltres. Fantàstica, nosaltres, els que vivim el futbol regional, el futbol de la província, doncs, com més repercussió tingui, doncs més importants ens sentim, i és molt d'agrair totes aquestes iniciatives que feu vosaltres.